No, l'ou es pot menjar, si no, un ou al dia, 3 o 4 cops a la setmana. Ara, també hi ha ous i ous, vull dir, tu has de comprar un ou del número 0 o número 1, que ja hi ha tota la traçabilitat de que els animals estan o bé a l'aire lliure o bé estan per terra. Clar, un animal que està amb una gàbia o una gallina que està allà doncs, 2 anys que no es belluga, doncs clar, la qualitat de l'ou no és igual. Els hi posen la llum per forçar-ho. En canvi, quan un ou del número 0 o un número 1, la llum és la llum natural, la raça és natural, és una altra divisió. Vull dir, sí que diem ou, però hem de dir nom i cognom. Pollastre, pollastre aire lliure. Ou, però aire lliure, el fet a terra, del número 0 o número 1. Llavors això és saludable, home, hi ha qui se'n menja un ou al dia, però 2 o 3 ous al dia s'ha comprovat tot allò que deien dels ous, si són saludables no t'afecten. Hi ha gent que a vegades és més intolerable amb la clara, però el que és el rovell el pot menjar tothom i per tant això el metge t'ho dirà si la persona pues, té alguna al·lèrgia o alguna cosa, però com si l'ou és sa, el nano accepta i li dona un complement de vitamines brutal.